i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Hola, bona tarda. No volem pagar. No volen pagar? No. Doncs li explico, li faig una denúncia, vale, agafant la matrícula del cotxe, vale, i li arribarà a casa aquesta denúncia. I què passa amb aquesta denúncia? Que si no la paga, doncs cada vegada li enviaran cartes, que la pagui i la diputarà la Travessant la Sí. llarga nit hem fet deserts, mars i muntanyes, vells escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents, avançant amb la gent, rellevant contra el vent, transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents, avançant amb la gent, rellevant contra el vent, transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment.